6 minuts i arribem a les 13 hores, volia dir, i entrem directament al nostre Ajuntament Respon. Obrim la finestra per parlar amb la gent de desenvolupament local. Avui tenim i contem amb la presència de l'Encarna Duque, que ve estressadíssima. Ara m'estava explicant, és que tenim un munt de coses, i és normal. Avui és un dia molt especial, no? En qualsevol cas, ve a explicar-nos una de les cosetes interessants que estan tirant endavant, referent a les nostres empreses, la nova indústria que tenim endavant. Parlarà també d'un projecte que és molt innovador, no sé, a mi m'agrada molt el taller aquest. Jo dic taller perquè soy de la vieja usanza, però la veritat és que és un projecte innovador, el de l'SP Makers, que a més m'ha donat una notícia ara, que jo no ho sabia, que és que estan tirant endavant aquest projecte, i altres també, com el Creve, a Sabadell, en una fira, i esteu ara. Avui mateix. Mare de Déu. Han començat avui mateix i de fet ja s'estan fent activitats des de les 10 del matí. Cada mitja hora estem oferint activitats de disseny en 2D, disseny 3D, escaneig, s'estan fent petits prototips i estem fent una petita mostra de lo que estem oferint aquí cada dia, perquè això és una mostra, però el que fem cada dia no deixa de ser això, la fabricació digital de les persones que estan interessades i sobretot empreses que els hi pugui interessar fer algun tipus de prototip, formar-se o bé que els acompanyem en fer el disseny inicial del prototipatge. Bé, era una petita explicació que ens fa l'Encarna d'això, que estem tirant endavant aquest projecte, o aquests projectes, alguns d'ells, que estem tirant en aquesta fira en Sabadell, que s'estan partint en tot, perquè ja veieu com estan, però bé, ja ens agrada, no? Sí. És una eina important i que pot consolidar-se no solament a Santa Perpètua, en altres puestos, perquè crec que són idees molt innovadores. Exacte. Com tu bé has dit, no tan sols en altres puestos, sinó que nosaltres ens adrecem a lo que és la Riera de Caldes, encara que ho liderem des d'aquí, des de Santa Perpètua, però ens adrecem als ajuntaments de la Riera de Caldes i la resta d'ajuntaments del Vallès que els hi pugui interessar. Què vulguen adherir-se? Dic ajuntaments perquè és el focus principal des d'on poden fer difusió del nostre projecte i perquè també són els que tenen la línia més directa amb les empreses, amb les persones que estiguin en situació d'atur, que és un altre dels col·lectius que nosaltres ens adrecem, i un altre col·lectiu que fins ara no te l'havia mencionat, que és el dels docents. Efectivament. Perquè també portem grups, no tan sols fem cursos de reciclatge de docents perquè puguin explicar aquestes tecnologies i les possibilitats que té cara als futurs, perquè no deixen de ser futurs professionals que molts arribaran a la indústria, una indústria que ara mateix necessita d'aquests professionals que estiguin reciclats, sinó també que portin al grup i que puguin fer un tasteig, com diem, de les possibilitats que poden tenir aquestes tecnologies. També ens adrecem en el sentit dels estudiants o dels centres de formació, no tan sols aquells que ja directament han d'aplicar aquesta tecnologia, que poden ser totes les especialitats referides al metall, ja saben que d'automoció, que és com molt directa que puguin aplicar aquestes tecnologies de fabricació additiva d'impressió 3D, sinó també que aquelles especialitats que de manera transversal també les poden fer servir i que inicialment potser no se l'han plantejat. I parlo, per exemple, de los d'atenció a la dependència, perquè hi ha moltes possibilitats de fabricació adaptada a aquella necessitat que potser no la troben al mercat o se l'han de fer expressament. Llavors, aquí és la... El tema artesanal, diguéssim, no? Sí, però l'artesanal hem passat de l'analògic al digital. Ara necessiten només escanejar, passar-lo a l'ordinador, donar-li 4 coordenades que s'han de saber, per això és necessari que han de passar pel nostre espai de fabricació digital SP Makers, i a partir d'aquí doncs, podem adaptar aquestes necessitats que tingui cadascú. Dic dependència, com pot ser instal·ladors, que potser hi ha peces descatalogades, simplement en 4 nocions, que nosaltres a més ho expliquem molt bé, perquè la tècnica que tenim en l'espai és un crac. I llavors és fàcilment, és una possibilitat de poder continuar. Ara, a més que estem amb la dinàmica de los makers i de la fes-ho tu mateix i recicla, doncs no llancem una cafetera perquè s'ha trencat. Reutilitzem, vull dir. Exacte.
I no llancem una cafetera perquè s'ha trencat el mànec i hem de comprar una altra cafetera, sinó pot ser... Substituir-ho. Podem substituir només el mànec. Exactament. Fabriquem nosaltres mateixos, que a més hi ha molts repositoris open source, que això també és important, que facilita de que es pugui fer aquesta tecnologia que al final estarà en el dia a dia al voltant de nosaltres i les noves... les persones que ara estan estudiant, els joves que estan estudiant, com que som natius digitals, ja ho estan assumint, ja ho troben normal, però potser els que ja tenim una certa edat, a partir dels 30-40, per nosaltres és nou, però al final tindrem també que apropar-nos a aquestes tecnologies i conèixer-les com ens hem apropat pel mòbil. El fet de reciclar-se ho farem sempre. Sí. Aquí és un no parar, és veritat. Encarna, parlaven d'aquesta fira, ja parlarem més endavant, és a dir, s'està efectuant avui, ja una miqueta més endavant ja faran la seva valoració en la gent de desenvolupament local. Ho veia com un fet maco, innovador, i d'exportar idees, que no sempre estem fent coses a Santa Perpètua, i indagar el que estan fent en altres llocs també està bé. I en aquest cas, home, crec que aquesta és una idea molt innovadora, com explicava l'Encarna, i que les companyes i companys, imagino que estan allà, doncs estaran tirant endavant el projecte perquè la gent d'allà... Són docents tots, llavors, o no? O pot ser també empreses? Allà que hi ha fira, la fira d'FP, de formació professional. Per tant, aniran docents i alumnes. D'acord. De totes maneres, no descartem de fer aquesta difusió en altres àmbits. Clar. De fet, ja hem fet l'any passat... No, ja per les empreses també, perquè pot estar molt bé. Empreses, com que ens adrecem a diferents col·lectius, no deixem de banda mai de poder fer difusió per a aquests col·lectius. Bueno, quan parlo de col·lectius parlo d'àmbits, no? D'actuació sobre les empreses, sobre els futurs professionals, que seran els actuals alumnes, per tant, ens apropem als centres de formació i com a una sortida de reciclatge en una nova tecnologia emergent, que és per a les persones que estan desocupades i que potser podran tenir un valor afegit si coneixen aquestes noves tecnologies de cara al nou treball. De cara al nou treball, perquè serà una exigència d'aquí a no res, igual que ara pràcticament necessites tenir coneixements d'informàtica, doncs haurem de tenir també coneixements en fabricació digital. Bueno, doncs ja ho sabeu, i la teniu molt a prop, així que adreceu-vos aquí a la Granja Soldevila i també a promoció local, a desenvolupament local. Tinc que acostumar-me encara. Desenvolupament local, també sí. Ho tenim aquí, al costat de la Granja Soldevila. Anem a parlar de la nova indústria, de la indústria 4.0. Carai, què és això? Em sona a futur, molt futur. És veritat, què és la indústria 4.0? Sí, però indústria 4.0, que és la gran revolució industrial d'aquest segle, parlo segle XXI. Sí, 21. Però ja portem 4, per això es diu indústria 4.0. La primera revolució industrial, que va ser en el segle XVIII, que va ser la màquina de vapor, ja va ser una gran revolució cara a transformar els desplaçaments de mercaderies. Després van tenir la revolució industrial entre el 1870, la segona revolució industrial entre 1870 i 1914, que va ser un procés continu de progrés elèctric i químic. I en aquest cas també es va consolidar el sistema capitalista. Aquí a Catalunya van tenir l'avantatge de que van poder enlairar indústries com dels sectors de l'electricitat, construcció i metal·lúrgica, que després s'han anat desenvolupant al llarg dels anys. 1980 van tenir la gran revolució industrial, que va ser la revolució digital, i van aparèixer els primers robots, màquines de control numèric i, sobretot, internet. Internet va ser el gran canvi de paradigma que ha estat la base de la nova revolució industrial que parlem ara, que és la indústria 4.0. Però en la revolució aquesta que parlaven de la tercera revolució industrial es va poder crear la digitalització de processos industrials, millora de les comunicacions també entre les empreses, perquè els que ja tenim una edat recordarem que no existia ni el mail ni el correu electrònic, sinó que tots eren carta, havies d'esperar el correu. O sigui, van passar d'un estat analògic a un estat digital. I va aparèixer el nou concepte de globalització, que va fer també, gràcies a la comunicació i internet, doncs que poguessin comunicar-nos amb empreses de tot el món i amb treballadors de tot el món amb un simple ordinador. I d'aquí va començar la base de la revolució industrial,
la quarta revolució industrial o indústria 4.0, i és la nova manera d'organitzar tots els mitjans de producció de totes aquestes tecnologies emergents que s'han anat creant. I es crea el concepte Smart Factory, i que l'Smart Factory s'adapta a les necessitats i als processos de producció i una assignació més eficient dels recursos. Correcte. Aquesta base tecnològica de les Smart Factories s'ha pogut fer perquè s'han adaptat o s'han anat adaptant a aquestes noves tecnologies emergents. Parlem de l'IoT, que és l'Internet of Things, l'Internet de les coses. L'Internet de les coses és quan el nostre telèfon telèfon mòbil, el smartwatch, es comunica després amb l'ordinador, o quan passem la pantalla del mòbil a la televisió. Això seria internet machine to machine també, però també és l'Internet of Things. La realitat augmentada, que ha estat un gran canvi també de les comunicacions, que amb unes ulleres virtuals pots tenir, ens podem imaginar com la pel·lícula aquella de Minority Report, que pensaven que era molt futurista i en pocs anys ja ho tenim. La tenim aquí, sí. El Big Data, ha fet que tota aquesta macroinformació que està en internet i que tots anem alimentant amb les nostres cerques per internet, amb les nostres xarxes socials, amb les nostres dades, no ens enganyem, fa que les grans companyies tecnològiques tinguin una gran informació sobre nosaltres, sobre el consumidor i sobre el moment. Aquí, com a anècdota, m'agrada sempre explicar que la primera vegada que es va deduir que el Big Data podia ser una gran font d'informació va ser que abans, quan en una població es detectava una epidèmia de grip, ho comunicaven sempre en els CAPs. El CAP, el Centre d'Atenció Primària, deia, tinc tantes visites de persones afectades de grip, per tant, comunico que hi ha una epidèmia de grip. Què va passar? Que això sabia una setmana o 2 setmanes després que la gent ja tenia grip. Clar. Però la gent ja començava a mirar per internet, al Google. Per prevenir. Per prevenir símptomes de la grip, com puc prevenir la grip. Efectivament. I llavors, com que tot això està localitzat, fàcilment i al moment, en temps real, se sabia on començaven els focus de grips. Perfecte. Com això, després el Big Data s'ha fet servir per tot. I ens tenen controladíssims. Sí, senyor. Sistemes integrats és una altra de les tecnologies emergents, que és la integració de tots els processos de producció, la manufactura additiva, que no deixa de ser la 3D, la impressora 3D, i tot el que comporta aquesta tecnologia, i la robòtica col·laborativa. Parlem de robòtica col·laborativa, que a vegades pensem, deixarem de fer feines que les faran els robots? Sí. Aquesta és una pregunta, que fan tothom. Aquesta és una pregunta i aquesta és una realitat, sí. Sí. Però... Més però. O potser ens hem d'adaptar per saber construir i fabricar aquests robots que necessitaran que algú els programi, que algú els construeixi, que algú sàpiga què s'ha de fer, i això, de moment, per sort, la intel·ligència artificial no ha arribat al punt, potser ja arribi, però de moment, per això es diu robòtica col·laborativa. D'acord. Col·laborativa, perquè ha de col·laborar amb algú. Aquí no ens enganyem, és el que hi ha. I això ho fan totes les empreses i que estem en un món globalitzat i ens queda adaptar-nos. Per tant, aquí és a base de la formació. Molt bé, doncs aquests són els elements que han fet possible aquesta indústria 4.0 i escolta, i per què aquí a Santa Perpètua i a la Ria de Caldes? Doncs aquí a Santa Perpètua, des de desenvolupament local, com ja sabeu, tenim un observatori que contínuament està oferint dades de lo que està passant i, a més, a través del Centre Metal·lúrgic i Eurecat vam fer un estudi per detectar aquelles empreses que podien tenir un element més tecnològic o que ja estaven incorporant en els seus processos les tecnologies 4.0 i van trobar moltes empreses molt importants, ara no les mencionaré, però hi ha unes quantes i molt conegudes i ja estan en la indústria 4.0. Ja estan fent servir aquestes tecnologies i ens trobem amb una demanda que elles mateixes ens han fet. Que és una altra realitat, no? I és una realitat. No tenim gent formada i capacitada en aquestes tecnologies. Per tant, tornem a lo de sempre. Els avanços tecnològics van per davant
dels nostres coneixements. Sí, senyor. I aquí n'hi ha un gap, n'hi ha un salto. Llavors, potser els nostres fills sí que estaran adaptats perquè ja hauran nascut amb aquestes tecnologies. De fet, la meva petita, que va a tercer de primària, està fent robòtica. Robòtica, que per mi això és com una cosa molt... Minority Report. Minority Report. En fi. És veritat. És veritat. Per tant, des d'aquí, des de Santa Perpètua, havíem pensat que havien de pensar en l'empresa del futur o del present, que ja no és el futur, és ja una realitat. L'empresa és digital, connectada e intel·ligent, el que parlaven de les Smart Factories. I es necessita un ús intensiu de la informació, parlaven del Big Data, necessitaven connectivitat interna i externa, connectivitat a través de sensors, digitalització i sobretot en temps real. Temps real, amb la connectivitat, ho podem tenir, amb els smartphones tenim totalment controlades. Abans, els que estudiaven, quan jo vaig estudiar empresarials, fèiem un quadre de comandament i te tiraves mesos en preparar l'informe aquest per al director tècnic, per al director general, director de màrqueting, i al final donaves els resultats 2 mesos després. Després de fer molts càlculs, i menys mal que ja començàvem amb l'Excel. Sí, no? L'Excel. Famós Excel. Bueno, fulles de càlcul, perquè no hi havia l'Excel, hi havia el framework i altres programes. Ara això... Com ha canviat, Com ha canviat? Perquè això ho té ja, el quadre de comandament s'ha quedat obsolet, només ho ha de consultar en el mòbil i té totes les dades a temps real del funcionament de la màquina, de la producció, del consum, tot això ho té, dels costos, és automàtic. Per tant, és una realitat. Aquí tenen les noves aplicacions, és una passada. Aquí el que voldria destacar és que tenim 878 empreses en la Riera de Caldes i un terç d'aquestes empreses són industrials. Tenim 18.000, estem donant feina o hi ha 18.000 llocs de treball, un 25% són industrials. Estem triplicant la mitjana catalana i estem duplicant la proporció de treballadors si ens comparem amb dades entorn de tota Catalunya. Carai. Per tant, havien de fer alguna cosa, havien de fer alguna cosa de facilitar aquesta adaptació per a les empreses. I després destaquem que els sectors que tenim aquí, que és el químic, farmacèutic, metalmecànica, arts gràfiques, indústria alimentària, són sectors que estan relacionats amb intensitat tecnològica. I aquests sectors, aquí en la Riera de Caldes, triplica el pes de la demarcació de Barcelona en el contingut tecnològic. Per tant, havien de fer alguna cosa. I això que havien de fer... I ho fem aquí. I ho fem aquí, a casa Santa Perpètua. Aquí al costat. Tinc aquí l'edifici davant de la ràdio, que el podem veure. A vegades costa, però és veritat que és un projecte nostre. És un projecte nostre. Aquest de la indústria futur 4.0 a la Riera de Caldes. Exacte. Encara que estem tots ubicats a dintre, és un projecte nostre, de Santa Perpètua. De Santa Perpètua, exacte. Van trobar finançament del SOC a través del projecte Innovadors i Experimentals i ens hem marcat uns objectius bastant importants, però crec que estem en ello i que per l'interès que ha despertat el nostre espai SP Makers, doncs realment ho estem complint. És una dinàmica. És una dinàmica. Està molt bé. Correcte. El nostre objectiu bàsic és afavorir la transformació de la indústria del territori i la millora de la qualificació industrial dels nostres treballadors, els actuals, i els per futurs, això parlaven de reciclatge de desocupats, i els futurs, per això parlem dels centres de formació. Per tant, desenvolupem les accions per a empreses i per a persones desocupades. I les accions generals que fem és assessorament empresarial en Indústria 4.0, reciclatge professional per persones en actiu, formació per a persones desocupades, acompanyament per la realització de projectes tant de prototipatges per a empreses com per a aquelles persones que tinguin alguna idea de negoci o que vulguin provar com funcionen aquestes tecnologies, també els ajudem. Tot això comptem amb la col·laboració del Centre Metal·lúrgic i la Fundació CIM de la UPC. Per tant, tenim 2 entitats molt solvents i amb una capacitat de coneixement tecnològics que són punters ara mateix a Catalunya en aquest sentit.
És nostra, és nostra. És nostra, els tenim aquí. Vinga, doncs anirem acabant. Què és el que fem o a qui ens adrecem quan fem aquestes cosetes? Per les empreses tenim un projecte que es diu Task Force, que és acompanyem i assessorem la decisió estratègica en la gestió d'aquest canvi tecnològic. Per empreses fem una intervenció en company, que fem un anàlisi de com està la companyia i detectem en quines àrees haurien d'intervenir. I després fem el que és el projecte management, que és la implantació d'aquesta tecnologia. Per això nosaltres oferim també una de les altres línies d'actuació, és un banc d'empreses de solucions tecnològiques. Tenim detectades, acreditades, un recull d'empreses que poden garantir la correcta implantació d'aquestes solucions tecnològiques en tots els àmbits principals que hi ha ara de la indústria 4.0. Big data, robòtica col·laborativa, simulació, integració vertical, internet de les coses, ciberseguretat, núvols, impressió 3D, realitat augmentada, d'altres. Què fem també? Cursos de 20 hores al juliol, bàsicament adreçats a empreses i a docents, perquè aquests docents després puguin explicar als seus grups què és el que s'està fent ara mateix d'indústria 4.0. I després fem uns tallers més petits, més curts, més intensius, d'especialització. Fem diferents cursos per empreses, per professionals, per docents, en disseny 2D, 3D, fabricació additiva, tall làser, escaneig, showroom, també, digitalització d'empreses. Farem una activitat molt interessant perquè volem crear un procés productiu de digitalització i provocarem una errada i a esquena, diguem, d'aquesta errada tecnològica en el procés de digitalització, un tècnic que se suposa que està a distància amb una ulleres de realitat virtual, farà indicacions a un operari que no tindrà ni idea com funciona la màquina. Perquè ho faci. Perquè ho faci. Molt bé. O sigui, ara no cal que l'operari especialista s'hagi de traslladar, sinó que igual que el nostre informàtic es connecta via internet, doncs també ho fem aquí. Molt bé. I acompanyem a la fabricació prototips per les empreses. Bueno, doncs amb aquestes petites cosetes que ens està explicant, més el que deia dels SPaymakers, SP-Makers, això. Nosaltres tenim que acabar en aquest sentit, però continuarem parlant amb la gent de desenvolupament local. Ens ha agradat moltíssim les explicacions que ens ha donat la Encarna Duque de com estem, Santa Perpètua, pionera en moltes coses, ja veieu, indústria 4.0, i aquests temes de SP-Makers que també estan traslladant juntament amb el CREVE a altres fires, que d'aquestes parlarem més endavant. És que m'ha agradat la idea que es porta, però t'agraïm que estiguis amb nosaltres i que hagis fet aquest incís en que som pioners de moltes coses i que encara ens queden moltes a fer. Molt bé. Encarna, gràcies. Igualment, moltes gràcies.